Benvinguts i benvingudes al nou capítol de la Llena de la Fe. Avui us portem totes les novetats i projectes del mes de maig. Estigueu atents i atentes del que ens espera en aquesta recta final del curs. No us ho perdeu! Les activitats del programa Convivim Esportivament del 2022-2023 finalitzaran el pròxim divendres 26 de maig. I si el curs s'està acabant, vol dir que arriba la festa Convivim. El dissabte 20 de maig, al SEM La Marbella, gaudirem d'un matí d'esports i diversió. Aquesta és una edició molt especial, ja que celebrem el 10è aniversari del programa Convivim Esportivament. I ja sabeu que esteu tots i totes convidats a participar en aquesta festa. S'apropa la 15a edició de l'Estiu Fantàstic. El dia 26 de juny i durant tot el mes de juliol s'inicia el període de casals, d'esport i de lliure de la FEB, a 10 nuclis de Barcelona i un de Badalona. El període d'inscripcions ja està obert i amb això també el programa de beques de l'Ajuntament de Barcelona, que acabarà el dia 15 de maig. Temps de joc cap de setmana. Aquest mes, els nuclis de Sant Martí i Sant Andreu han organitzat unes experiències úniques. D'una banda, dissabte, dia 6, el nucli de Sant Martí ha organitzat una nit de casal per gaudir d'un espai de convivència entre els companys i les companyes. I, per altra banda, el cap de setmana del 27 i 28 de maig, els dos nuclis, Sant Martí i Sant Andreu, marxen de colònies. Els nens i nenes aniran a la casa de colònies Alpinatar a Gualba, on viuran una de les activitats més esperades de tot l'any. Continua la Lliga d'Skate BCN, organitzada per la Fundació juntament amb el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona. Aquest mes s'organitzaran les últimes dues parades. La primera, el 6 de maig, a l'Skatepark La Marina i la segona, el 20 de maig, a l'Skatepark La Marbella. Aquest any s'ha iniciat una nova categoria d'iniciació a la que hi participen els nostres alumnes de la FEB. Tu també pots aportar-te al teu nivell de la teva preferència. I fins aquí totes les novetats del mes de maig. Ja sabeu que esteu convidats i convidades a participar-hi. També ens podeu seguir totes les nostres activitats per les xarxes socials. Moltes gràcies per escoltar-nos i si us ha agradat el vídeo, dona like i subscriu-te. Ens veiem el mes que ve per seguir-te informant de la Llena de la FEB. Fins la pròxima!